La consellera de Sanitat, Ana Barceló, ha assistit juntament amb el ministre Salvador Illa a la reunió extraordinària del Consell de la Unió Europea que se celebra a Brussel·les per abordar la situació actual del coronavirus. La consellera assisteix com a representant de totes les comunitats autònomes, ja que durant aquest primer semestre es fa càrrec de la coordinació de sanitat en el Consell de la Unió Europea. A més, Barceló ha visitat al costat del president de la Generalitat, Ximo Puig, el Centre d'Informació i Coordinació d'Urgències, o CICU, on s'ha situat un dispositiu especial d'alerta epidemiològica per coronavirus. I per a difondre a la ciutadania recomanacions preventives enfront del coronavirus, la Conselleria ha difós un vídeo sobre com actuar en cas de tindre dubtes després de viatjar a alguna de les zones de risc o front a la possibilitat d'haver estat en contacte amb algun possible cas positiu. Aquesta iniciativa forma part de la campanya informativa que va posar en marxa la Conselleria de Sanitat en el moment de saltar l'alerta del primer cas de coronavirus. Tota la informació està disponible en la pàgina web. La Conselleria de Sanitat ha licitat l'obra del nou espai sanitari Roís de Corella de Gandia. El nou espai sanitari inclourà un centre de salut integrat amb una superfície de 6.935 metres quadrats, a més d'un punt d'atenció continuada i unitats de suport sexual i reproductiva, de conductes addictives i d'odontopediatria. El pressupost de l'obra ascendeix a més de 18 milions d'euros i el termini d'execució és de 30 mesos. El Consell ha autoritzat la licitació de l'obra d'ampliació i reforma del bloc quirúrgic de l'Hospital General d'Elx. El nou bloc quirúrgic disposarà de 13 quiròfans, un d'ells híbrid, una unitat de recuperació postanestèsica, zona de suport de quiròfans i zona de suport logístic, així com estades per al personal i locals d'instal·lacions. L'import de les obres ascendeix a més de 12 milions d'euros i tenen un termini d'execució aproximat de 30 mesos.